Hola, soc la Rosa i avui us proposo treballar la frase feta en català. La frase feta és una expressió d'ús corrent que vol definir alguna persona o cosa concreta i que es podria dir d'una manera més simple, però que gràcies a aquestes frases fetes donen a la idea original un toc especial, que pot ser irònic, graciós, insultant o d'exageració. Té una llarga tradició oral que es transmet de generació en generació i és molt difícil traduir-la a un altre idioma. Comença sempre amb un verb, generalment el verb ser, i va seguida d'un complement descriptiu. Per exemple, és un sac d'ossos. Vol dir que està molt prim o que és molt prima. Un altre, és de poca vida. És poc menjador, no menja gaire. A vegades, a partir de les paraules que la componen, el significat és difícil de deduir, també. I ara us diré 5 frases fetes amb el seu significat, però barrejada cada frase feta del que significa. Si us ve de gust, proveu d'endreçar cada frase amb el significat corresponent. I, si no, al butlletí trobareu la proposta escrita i la solució al butlletí següent. Començo. 1. És un poll ressuscitat. 2. És una arracada. 3. És el cul d'en Jaumet. 4. Són faves comptades. 5. És la nina dels seus ulls. I 6. Això són flors i violes. I ara us passo el que és el significat d'aquestes frases. I vosaltres haureu de posar-les, intentar trobar-li cada una la seva parella. 1. És una persona preferida. 2. És un nou ric. És una cosa fàcil i plaent. No està mai quiet. És una persona molt pesada conversant. I finalment és exacte, ben calculat. Ja direu alguna cosa. N'hi ha moltes més. Més endavant us en passarem d'altres. I espero que us ho passeu bé. Bona tarda.